A la quarta jornada de Lliga de la segona divisió B hi ha hagut un parell de sorpreses. Comencem per la primera, la victòria del Sant Boià, acabat descendit davant de l'Ontinyent, un dels aspirants al play-off. I la segona, l'empat del líder al Sant Andreu a casa del Lleida. Amb aquest partit comencem el resum de la jornada. Ens ho explica, com sempre, en Jordi Sunyer. El Sant Andreu ha cedit avui els primers punts de la temporada i ha encaixat el primer gol, però continua en solitari al capdavant de la segona B. Els andreuencs han avançat al camp del Lleida amb aquest gol de Miguelet en el minut 59, però els d'Emili Vicente han esgarrapat un empat en el minut 92 amb aquesta diana de Rubén Rayos. El Badalona va aconseguir la segona victòria consecutiva, en aquest cas contra l'Atlètic Balears, gràcies als seus davanters. Marc Sellarès va aconseguir aquest golaç en el minut 46 i els balears van empatar amb aquest cop de cap del senegalès Matar Diop en el servei d'una falta, però un altre cop de cap, en aquest cas de David Prats, a centrada de Víctor Rodríguez, va permetre que els 3 punts es quedessin al camp del Centenari. Per fi el Sabadell va transformar un penal a la tercera. Va ser al camp del Benidorm, això sí, després que els de la Marina s'avancessin amb aquest gol de David Cubillas. Va ser el japonès Hiroshi el que va aconseguir el que abans no havien pogut fer Juvenal i Puigdollers. El Sant Boià ha sumat una victòria èpica i de prestigi davant d'un equip fins ara invicte, l'Ontinyent, que més s'ha avançat amb aquest gol de Fran Rubió a la jugada que ha significat l'expulsió de Josué. Però just abans d'arribar al descans, Guillem Cornellà ha marcat un dels gols de la temporada amb la col·laboració inestimable del porter català de l'Ontinyent, Miguel Ramos. A la segona meitat, el Sant Boià ha acabat imposant-se per punt d'honor i Fran Piera ha certificat la segona victòria dels d'aquí maiats en 2 partits a casa. Qui no millora és la Gramenet, que a Maó, i jugant amb el segon uniforme dels locals, va sumar la tercera derrota seguida. Raül Prades va avançar la grama a la primera ocasió del partit, en el minut 4, però en el còmput global els maonesos van ser superiors. L'Sporting va acabar capgirant el marcador amb un gol a cada part, tots dos, de l'exdavanter del Sant Andreu, Marcos Jiménez, i va fer entrar els de Ramon Moya en zona de descens. Pitjor encara ho té l'Hospitalet. Els riberencs encara no han guanyat cap partit i ahir van caure al camp del Terol de Ramon Maria Calderé per culpa d'aquest gol de Cristian en el minut 30 del primer temps.